Avui preparem calamars de potera amb salsa. Necessitarem 700 grams de calamars, 400 grams de tomàquets, una ceba, 2 grans d'all, julivert, oli d'oliva verge, sal i pebre mòlt. Netegem els calamars, els tallem a rodelles i reservem. En una cassola amb una mica d'oli sofregim la ceba picada. I tot just quan comenci a agafar una mica de color hi afegirem el tomàquet ratllat. Assaonem i el deixem coure uns 5 minuts. Seguidament hi afegim el calamar i el deixem coure a foc moderat uns 20-25 minuts. Mentre piquem el julivert i el dividim en 2 parts. Amb una hi afegim l'all picat. Passat el temps, hi afegim l'all i julivert. Donem un parell de toms, salpebrem i repartim el calamar amb 4 cassoletes de terrissa, o si no, també podem fer-ho amb una plata de forn. Enfornem a 180 graus durant uns 8 minuts i els servim just quan surtin del forn amb una mica de julivert pel damunt. Aquest plat el podem tenir preparat amb antelació i just entrar els calamars al forn un moment abans de servir-los. És un plat senzill de preparar i boníssim. I no marxeu sense deixar-nos un like i subscriure's al nostre canal. Així contribuïu a que creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.